Recuperar la democràcia per a ciutadans és fer un urbanisme diferent, perquè l'urbanisme que vostè ha practicat és un urbanisme d'abusos urbanístics. És un urbanisme que s'ha fet des de despatxos ocults, on s'han limitat i han posat línies i que ha perjudicat a més de 40.000 valencians que legítimament han protestat davant la Unió Europea per a reclamar els seus drets. S'ha privat del dret de propietat a molts valencians amb una política urbanística que ha ajudat a les grans empreses majoritàriament forasteres en un model perniciós d'urbanisme fora dels plans generals d'ordenació urbana i que ha tingut i ha merescut una enorme reprovació de la Unió Europea. També en això la democràcia s'ha ressentit i s'ha privat als nostres ciutadans del dret de propietat i se'ls ha imposat unes càrregues urbanístiques que podien qualificar com un mòbil urbanístic. Ara vostè ens ha assenyalat que un advocat ha dit que la LUF podria ser legal, però el ben cert és que la Generalitat Valenciana està en el banquer dels acusats del Tribunal de Luxemburg de la Unió Europea en un procediment d'infracció. Aquest urbanisme danya la democràcia i seria necessari canviar-ho i encetar un urbanisme de consens públic, que el planejament siga públic dins dels plans generals d'ordenació urbana. Un altre model urbanístic i econòmic és necessari. Vostè ha liquidat un abús i una persecució al nostre patrimoni amb una frase: total por abrir una calle. No podem consentir que vostè continuï danyant el patrimoni valencià i el barri emblemàtic del Cabanyal, perquè això és un bé d'interès cultural, és un barri emblemàtic de València i s'està fent un ús abusiu de la democràcia per anar contra els veïns del Cabanyal. S'està cometent una il·legalitat. I aquells que estem defensant la legalitat són perseguits pel seu govern, com la nostra diputada Mònica Oltra, al qual vostè va perseguir posant una denúncia falsa. Se dona la paradoxa i tindrien que reflexionar tots, senyories, que aquells que defensen la legalitat són perseguits pel seu govern. I li vaig a dir una cosa, perquè ja hem vist avui un cas també, així en aquestes coses, que la seva política ha degenerat en persecució de l'adversari. I una política que perseguís la destrucció de l'adversari polític i les legítimes diferències revela una enorme impotència. És el que està fent el seu govern. Hem de recuperar la democràcia per als ciutadans i hem de recuperar Radiotelevisió Valenciana de l'abús que suposa un ús partidista i no públic dels mitjans de comunicació que paguem tots. No pot ser que se negui la pluralitat i el lliure debat a Radiotelevisió Valenciana i se faça un ús privatiu de la nostra ràdio i televisió pública. I més encara, el seu govern és responsable inclús de vulnerar la directiva europea de televisió sense fronteres, impedint la lliure comunicació i el lliure intercanvi televisiu com si vostè fos un ayatolà de l'extrem orient o un sàrpatra d'alguna república llunyana. Vostè i el seu partit han censurat no només a Radiotelevisió Valenciana, sinó que membres destacats del seu partit han imposat la censura en el Movim i han fet que dimitira un gran humanista com Román de la Calle. El seu govern està farcit d'exemples d'amiguisme, de clientelisme i de nepotisme. M'ha estranyat moltíssim el que ha dit vostè, que els familiars seus estan en el paro. No s'explica. No és comprensible quan veiem els casos d'amiguisme per part del seu govern. I molts valencians i valencianes es pregunten on són els nostres diners? Volem saber on són els nostres diners. I esta Generalitat i el seu govern no és un cortijo d'ús privatiu del Partit Popular. Volem saber i conèixer els contractes i les factures. Volem conèixer les factures i volem conèixer tota la informació, perquè un govern que no és transparent és un càncer per a la democràcia. Li ho ha recordat el Tribunal Constitucional aquest estiu, que ha fallat a favor de lo que li va dir Compromís i que no se poden vulnerar els drets dels diputats i les diputades d'aquestes Corts. I la pregunta que ens podem fer és si vostè i el seu govern i la mesa
a la majoria absoluta del PP, vulneren els drets dels diputats, què no faran vostès amb els ciutadans? I per això, des del nostre grup parlamentari, diguem que ja n'hi ha prou, que l'aparència de legalitat no pot defugir la responsabilitat de recuperar la democràcia per als ciutadans. I hem de ser més seriosos i hem de ser més responsables. I més responsables vol dir no caure en la irrealitat del seu discurs, perquè vostè sí ens ha presentat un món ideal, un món llupi, un món preciós. Fins i tot ha arribat a dir que la sanitat pública valenciana és mereixedora d'una aliança de civilitzacions. Pues bueno, jo li podria preguntar, tenint en compte que la inversió pública en sanitat és insuficient i és precària, tot i que tenim uns grandíssims professionals, i jo com a usuari lleial de la sanitat pública ho sé, li podríem preguntar per què el senyor Carlos Fabra va anar a operar-se a un hospital públic a Madrid. Si tan bona és la nostra sanitat, per què se'n va anar a Madrid? És una pregunta que li deixo. Més autocrítica, sí, senyories, més autocrítica és el que tenia que haver fet vostè per haver-nos portat a la situació gravíssima econòmica i de benestar que vostès ens han portat. Perquè, mire, mentre vostè sentia parlar i vostè no es preocupa dels ciutadans, perquè mentre el paro arriba a xifres astronòmiques de més de quasi 500.000 valencians i valencianes, vostè està pensant en barcos. Mentre els joves valencians ben formats han d'emigrar a altres comunitats autònomes o a l'estranger, vostè està pensant en els cavalls de la senyoreta Onassis. Mentre els nostres joves estan en barracons en una gran proporció, vostè està en la Fórmula 1. I mire vostè, mentre Càritas Diocesana diu que n'hi ha 5.000 ciutadans que dormen cada dia en el carrer, vostè els nostres diners els entrega al multimilionari Eccleston. I això és una vergonya. Li ho diré d'una altra manera. És una exhibició obscena d'una opulència hortera, de grans saraos, això sí, amb dret d'admissió per part del Partit Popular. I això és el que no necessitem en aquest país.